Bueno, la nostra feina, com es veu del material que tenim al darrere de la diversitat de vehicles, embarcació, motos, la nostra feina és molt diversa, ens trobem tot tipus d'incidències, no? Bàsicament la nostra feina consisteix en mantenir un cert ordre amb la zona marítim terrestre i amb la zona de muntanya, però ens trobem tot tipus d'incidències. La funció principal és la prevenció de furts, de la venda ambulant i sobretot estem atents també a la gent que fuma molt a la platja aquest any i la gent que beu. També fem una funció d'estar atents a l'emissora per si pot sorgir qualsevol emergència sanitària i poder estar a disposició de l'usuari. Ara estem a Fenals, a la platja, hem estat donant una volta per aquí, buscant possibles infraccions o problemes que tingui la gent. Hem trobat gent fumant, farem tapar uns cables a la sorra que estan descoberts, hem pres nota d'accessos que estaven en males condicions i ara mateix anirem a les cales a veure si hi ha alguna necessitat especial.